El temps solem mesurar-lo per minuts, per hores, mesos, anys o segles. La història de la salvació, en canvi, es resumeix en només 2 períodes, Antic i Nou Testament. El primer va ser una preparació per al segon. Però, saps què preparava? Preparava l'esdeveniment més increïble i transcendental de la història, l'encarnació del Fill de Déu. Si et sona rara aquesta paraula, digue'n anunciació. Segur que l'has vist moltes vegades en quadres. L'arcàngel Gabriel anuncia a Maria que serà mare. Ella accepta. I en aquest instant, el Fill de Déu Totpoderós es fa home, de carn i ossos, com tu i com jo, a les entranyes puríssimes de la Mare de Déu. Jesús va voler néixer pobre a Betlem, d'una donzella humil i senzilla. La major part de la seva vida va transcórrer en un poblet, Natzaret. Va créixer i va jugar com tots els nens. Va anar a l'escola i ja de jovenet es va posar a treballar en el taller de Josep, que li va ensenyar el seu ofici. Per què el Fill de Déu va voler fer-se home sabent el que sofriria? Per pur amor als homes. Crist, que és al mateix temps Déu i home, es va encarnar per salvar la humanitat. Salvar-nos? De què? De l'esclavitud del pecat. La desobediència original d'Adam ens tancava les portes del cel. Crist, el nou Adam, assumeix la naturalesa humana perquè puguem participar de la seva naturalesa divina, és a dir, de la seva felicitat eterna al cel. Jesús, perfecte Déu i perfecte home, és el Messies, el Redemptor esperat durant tants segles pel poble jueu. Ell ens porta la revelació plena. Ens mostra el camí que hem de seguir, la veritat que hem de creure i la vida que hem de viure per gaudir de la seva glòria. Crist va abandonar la humanitat després de la seva resurrecció i de l'ascensió al cel? Al contrari, va voler que la seva obra redemptora seguís fins a la fi dels segles. Per això va fundar l'Església, l'única Església de Crist. Per governar-la, va elegir 12 apòstols i els va enfortir amb l'Esperit Sant, la tercera persona de la Santíssima Trinitat. Els apòstols eren gairebé tots rudes i ignorants, però es van deixar modelar per Jesús. Ell mateix els va formar. El van sentir a parlar del regne de Déu i van ser testimonis dels seus miracles, de la seva mort i de la seva resurrecció. Va fer participar els apòstols de la seva missió i de la seva autoritat per ensenyar, absoldre els pecats, edificar i governar l'Església. Pere va rebre les claus del regne, l'autoritat suprema en l'Església. Va ser el primer papa. La seva missió és custodiar íntegrament la fe i confirmant aquesta fe als seus germans. Així doncs, amb la vinguda del Fill i el do de l'Esperit, la revelació ja s'ha complert. Ara toca difondre-la. Els primers cristians van portar l'Evangeli fins als últims racons de l'Imperi Romà. Com van convertir tanta gent? De 1000 maneres. Per la predicació, pels seus escrits, pel testimoni personal de la seva fe. Però també gràcies a la seva pietat, a l'esplendor del culte i a l'ensenyament de la fe als seus propis fills. Nosaltres som els seus hereus i ens toca continuar. Només han canviat els mètodes. Avui disposem de mitjans per evangelitzar impensables fa 20 segles. El papa Benet XVI ens crida una nova evangelització. I cada cristià està cridat a realitzar-la.